Quina és la denominació d'origen catalana més glamurosa? La DO Empordà. És clar, és una denominació d'origen que està en una zona amb molt de renom a nivell internacional, turístic, però també a nivell català. Tots tenim moltes ganes, tot sovint, d'anar a l'Empordà i sempre que s'hi va és fantàstic. Doncs a l'Empordà tenim una denominació d'origen, que és l'única que hi ha a la província de Girona, que està dividida entre dues àrees. Una part dels cellers de la cinquantena de cellers que hi ha estan a l'Alt Empordà i una altra estan al Baix Empordà. De totes maneres, la seva manera de fer vins sí que és veritat que probablement, i més si són vins de la zona del Cap de Creus, acostumen a ser vins una mica més extrems, en el sentit de qualitat, una mica més alts de qualitat, busquen anar una mica més a extreure tot el que és el terroir, més que buscar necessàriament ser vins molt comercials. Però en general aquesta és l'única gran diferenciació entre aquestes dues àrees i tampoc és completa a dins de la zona de l'Alt Empordà. Hi ha zones de l'Alt Empordà on tornen a fer vins una mica més comercials i més comuns, però sí que és veritat que la zona més pròxima a Cotlliure, a la regió francesa ja, doncs bé, hi ha una influència molt gran, un emmirallament important i doncs es fan vins segurament d'un nivell ja molt xulo, molt interessants, amb molt afecte de la pissarra dels Pirineus, amb molt afecte de la tramuntana i, evidentment, tan pròxims al Mediterrani, que també fa que la variació tèrmica sigui mínima. Això, però, també passa a tota la resta de vins d'aquesta denominació d'origen, que tenen un efecte molt gran del Mediterrani. És una denominació d'origen que, tot i ser Empordà, en general la gran major part dels vins s'elaboren en una zona plana. Abans d'arribar a la desembocadura del Fluvià hi ha una zona bastant plana i allà hi ha bastanta vinya. Per tant, són vins que moltes vegades té una agricultura relativament fàcil i llavors hi ha aquests més extrems. Les varietats habituals per trobar en aquests vins de la DO Empordà seria el que es coneix en general com a garnatxa. Allà se'n diu lladoner, lladoner roig seria la garnatxa negra, també hi ha el lladoner gris, el lladoner blanc, garnatxa blanca, també hi ha la carinyena negra, però també hi ha la carinyena blanca. També allà hi ha Macabeu, que és una varietat estesa per tot el territori català, i els cellers probablement que us destacaré perquè tingueu algunes referències, doncs seria la Vinyeta o les cooperatives d'Espolla o Garriguella, també el celler Martí Fabra, Espelt, Empordàlia o Masllunes, entre bastants d'altres, vinyes d'Oliverdots, etc. Hi ha uns productes molt xulos i molt especials. I una de les característiques importants de la DO Empordà és que no ha necessitat haver d'anar a vendre's fora de la seva pròpia zona de producció. És de les denominacions d'origen amb menys necessitat exportadora, i quan dic exportadora vull dir fins i tot comercialitzadora fora de l'Empordà. Tot i que sí que és veritat, i més ara sense turisme, doncs que la situació és molt diferent
en segons quines èpoques de l'any i sense aquestes ventes extres a nivell internacional o de gent que hi va a comprar. Però al ser una zona on realment el turisme se l'estima molt, doncs realment allà mateix hi ha molt consum de proximitat, hi ha una gastronomia excel·lent, que treballa molt els productes locals i d'això el vi se'n beneficia com difícilment en altres zones. Potser el Priorat ara també ho fa, però realment destaca menys, perquè hi ha molta menys gent a la zona que visiti el Priorat que no que visiti tota la Costa Brava i diria que també tota la província de Girona. Les zones de la Garrotxa estan plenes de vins amb Déu Empordà, que és el vi que els hi escau més com a vi local. I això és tot el que us volia comentar avui.